Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. No vas bé, és al revés. L'estàs doblant malament. Això seguríssim. Però em sembla que tu tampoc vas bé. Com que no? L'has de doblar pel mig o no volarà mai. Mira, si el doblego pel mig, què tenim? El doble o la meitat del full? La meitat, esclar. Doncs per què em dius de doblar-lo? No, vull dir... El que vols dir és... Doblegar és fer un doblec. Això ja ho veig. Per això, una cosa és doblegar i una altra serà... doblar. Per exemple, a tots ens agradaria que ens doblessin el sou. Oh, i tant, però això és somiar. Per més que pressionem l'empresa, no crec que... Es doblegui. Exactament. Bé, però potser si en lloc de demanar que doblin el sou demanes un augment més moderat, això no seria doblegar-te, tu. Això seria ser pràctic. Doncs em sembla que et faré cas. I l'avionet, què? Així. Com deies que anava? Doblega-la al revés. Ui, vola el doble! No t'ho deia jo? Doblar vol dir fer el doble, multiplicar per 2. Doblegar és fer un doblec i doblegar-se és cedir.